Abans de realitzar els banys de parafina, cal rentar les mans amb aigua i sabó. Després de rentar les mans, ja podem començar els banys de parafina. Introduïm les mans dins de la cubeta i les traiem. Cal esperar a que s'eixugui la capa. Quan aquesta capa deixi de brillar, ja estarà seca. Aleshores, les podem tornar a introduir. Us recomanem que no mogueu els dits perquè no es facin esquerdes i es torni a introduir parafina per dins, perquè us donarà la sensació de que hi ha massa escalfor. Això ho repetirem durant 10 vegades. A continuació, posarem una mà sobre l'altra i embolicarem les mans amb un plàstic i amb una tovallola. I tot això ho deixarem posat durant 20 minuts perquè la parafina vagi fent el seu efecte.